S'havia presentat al concurs, aquell de violoncel, per guanyar aquell violoncel. No, escolteu bé. Pizzicato! A veure... Pizzicato no, a veure com pizzicato! Pizzicato! Ara, no és el mateix dir pizzicato que pizzicato, sí o no? Sí o no? Sí. Ara sí, m'ajudeu a la Joanet? Val, i el petit, el piano, com seria? Ara quan tingui 3 i dieu tots, em trobo molt bé. 1, 2, 3. Em trobo molt bé. Al mateix temps, però pensar, jo no ho puc dir amb la veu, però jo amb el violoncel puc fer dues veus alhora. M'està imaginant una melodia.